temps. Això sí que és interessant i és el que faltava explicar. Són els patrons de tipus d'herència. Un patró d'herència autosòmic, mireu aquesta paraula és molt important, autosòmic dominant. Què voldrà dir autosòmic? Quin tipus de gens de cromosomes està afectant? Els cromosomes autosòmics, és a dir, no els cromosomes sexuals, no en el 23è parell, sinó en els altres 22 parells, els cromosomes, d'acord, autosòmics. Sí? Doncs com es dona el patró d'herència autosòmic? Bueno, es dona quan l'al·lel alterat, com teniu aquí, és dominant. Mireu en l'home, que l'home està en blau perquè té la malaltia o té la característica determinada, el que sigui, posem pel cas que sigui una característica C blau, l'al·lel alterat, aquest al·lel A majúscula està alterat, està malament i determina que la persona sigui blava. Per què? Perquè és dominant, tot i que l'altre al·lel A minúscula, d'acord, és ser normal, és no ser blau, d'acord, sinó ser gris, posem pel cas, o no tenir la malaltia, com que és recessiu, com que és no dominant, només s'expressa l'altre, A majúscula, que és el C blau, no sé si s'entén. A majúscula, que és C blau, és dominant, domina sobre A minúscula, que és C gris, posem pel cas. De manera com que només fa falta una còpia de l'al·lel alterat, de l'al·lel que determina ser blau, de l'al·lel blau, perquè la persona sigui blava. Mireu que de fet la dona, aquest cromosoma, és gris perquè precisament no té cap al·lel alterat, A majúscula. I com es du a terme aquesta herència? És autosòmic, de manera que el pare pot contribuir amb el primer cromosoma o amb el segon cromosoma als seus fills. Si els fills hereden el primer cromosoma del pare, A majúscula, és obvi que tindran la malaltia. Per què? Perquè la mare no té cap cromosoma alterat, els dos són A minúscula, però el pare sí. Només que heredin els fills un cromosoma alterat, en aquest cas obligatòriament del pare, que és l'únic que té la malaltia, C blau, només que heredin un, el C dominant ja tindrà la malaltia. En canvi, en aquest cas, tot i que el pare tingui la malaltia, pot tenir fills sans, és obvi. Per què? Perquè té un cromosoma que no està alterat. En el cas que els fills no heredessin el cromosoma alterat, A minúscula, podrien no ser portadors de la malaltia. És obvi perquè la mare, que no està alterada, no té alteracions, els dos cromosomes que té són normals, contribueix amb un cromosoma normal als seus fills, i si el pare contribueix amb el seu cromosoma bo, normal, no alterat, és a dir, A minúscula, és a dir, recessiu, els fills no tindran la malaltia. Això, fixeu-vos que és un cromosoma autosòmic, no en un cromosoma sexual, un cromosoma autosòmic. De manera que en aquest cas, aquí és l'home, podria haver estat la dona i seria el mateix. El 50% dels fills tenen probabilitat de tenir la malaltia, perquè el 50% dels fills tenen probabilitats d'haver heredat el primer cromosoma del pare. En el cas de l'herència autosòmica, continuem estant en cromosomes no sexuals recessives. L'al·lel, alterat, és recessiu, que vol dir que no és dominant. Fa falta dos còpies de l'al·lel alterat perquè la malaltia s'expressi. Això és un altre supòsit, diferent del primer. Autosòmic i recessiu. Abans era autosòmic i dominant. Mireu, tenim dos pares que cap dels dos té la malaltia. Veieu, estan en gris.
Ara bé, si veiem els seus cariotips, veiem els seus gens, els seus cromosomes, veiem que el pare té un cromosoma normal a majúscula, en aquest cas el normal seria majúscula, és a dir, ser normal, no tenir malaltia, és dominant, i tenir la malaltia és recessiu, a minúscula. Veieu que està en blau? Però el pare, com que la malaltia és recessiva, només que tingui un cromosoma normal, no té una malaltia. Fa falta 2 còpies idèntiques, d'acord, per tenir la malaltia. La mare, i tres quarts del mateix, la mare no té la malaltia, tot i que és portadora, ho veieu, perquè té un cromosoma a minúscula, alterat. Quin tipus d'herència es dona aquí? Bueno, òbviament pot haver-hi 4 combinacions possibles i els 75 dels fills sortiran sans. Només un cas, en aquell nen o nena, és igual, que hagi heredat el primer cromosoma A majúscula i el cromosoma A majúscula de la seva mare, que no només tindrà la malaltia, sinó que a sobre no serà ni portadora. En el cas segon i tercer no tenen la malaltia tampoc aquests nens, però al tenir un cromosoma recessiu són portadors. L'últim cas, la nena blava sí que té la malaltia. Per què? Perquè malauradament ha tingut mala sort i ha heredat el cromosoma alterat de son pare a minúscula i el cromosoma alterat de sa mare a minúscula. De manera que en aquest tipus d'herència autosòmica recessiva només hi ha un 25% de probabilitats que un fill tingui la malaltia si els seus 2 pares no tenen la malaltia però sí que són portadors. En el cas d'herència dominant lligada al cromosoma X, és un tipus d'herència lligada al sexe. Per què? Perquè la malaltia no està en un cromosoma autosòmic, sinó en un cromosoma sexual, en el 23è cromosoma. Pot estar lligat al cromosoma X o podria estar al cromosoma Y, més raro, però també pot estar. Posem pel cas aquí, cromosoma X, i és dominant. Vol dir que si tens un cromosoma X alterat, tindràs la malaltia. Posem pel cas, en el primer cas, l'home està sa, només té un cromosoma X, l'home, i, òbviament, si està sa, vol dir que no està alterat. La dona sí que té la malaltia, i la dona té 2 cromosomes X, cosa que vol dir que un dels dos, o els dos, en aquest cas, en aquest dibuix, només un dels dos, està alterat. Com són els encreuaments? Quina és la probabilitat del fill de tenir malaltia? Doncs la probabilitat dels fills és que el 50% poden tenir malaltia. Ara bé, estan distribuïts de manera idèntica per sexe. Mireu que pot haver una nena afectada i un nen afectat, i pot haver una nena no afectada i un nen no afectat. La descendència dels fills quan estaran afectats? Òbviament, com que és lligada al cromosoma X i només fa falta un cromosoma X, d'acord? Per tenir malaltia, tindran la malaltia sempre i quan hagin heredat el cromosoma X alterat de la seva mare. La nena primera l'ha heredat, té un normal i l'altre alterat, però com que és dominant té la malaltia. El nen, el tercer, veieu que també és blau, malauradament ha heredat un únic cromosoma X, perquè els homes només tenim un cromosoma X de sa mare, i ha heredat l'incorrecte. Per molt que tingui un cromosoma Y del seu pare, és igual. Amb un cromosoma X si expresses la malaltia, un cromosoma X alterat, i expressa la malaltia, de manera que té la malaltia. Poden haver altres combinacions, i tant, pot ser el pare que tingui la malaltia, és a dir, que el cromosoma sexual, que el cromosoma X del pare, sigui l'alterat, que té la malaltia i està associada al cromosoma X, només pot estar allà en el cas del pare, perquè l'altre és un Y, i la mare està sana. Com seran aquí l'herència? En aquest cas, la següent generació afectarà només a noies, a les nenes. Per què? Perquè mireu, el cromosoma X afectat està al pare.
està el pare, no la mare, de manera que tota la seva descendència femenina, totes si tingués filles, totes i cada una d'elles estarien afectades perquè han heredat un cromosoma X de son pare. Els nens no, perquè hereden el cromosoma Y, que no està afectat. De manera que en aquest cas, home afectat i dona no afectada, tota la descendència femenina estaria afectada i tota l'herència masculina no. Hi ha molts altres tipus també d'herència, també hi ha herència recessiva lligada al cromosoma X. Abans hem vist autosòmica, ara lligada al cromosoma X. Mireu, què vol dir això? Que farà falta dos còpies, dos còpies perquè és recessiu, dos còpies perquè s'expressi la malaltia. Ja veurem que no és del tot així, però bueno, és recessiu, vol dir que sí, farien falta dos còpies, però és un cromosoma raro aquest, perquè són els cromosomes sexuals, i han dit que no hi ha dos còpies, sinó que hi ha l'X i l'Y, que això ho tingueu sempre present. De manera que anem a fixar-nos, tenim l'home, que és XY, el seu cromosoma X està bé, no té la malaltia, i la dona és XX i té els dos cromosomes, els dos al·lels alterats, veieu? De manera que com que és recessiva necessita tenir els dos alterats per tenir la malaltia i té la malaltia, perquè és recessiva, necessita tenir els dos alterats. Com serà així l'herència? Bueno, aquí els fills masculins seran els únics alterats. Per què? Perquè hem dit que està lligat al cromosoma X i fa falta, d'acord? Faria falta tècnicament dos cromosomes, dos al·lels alterats, però en homes, com que tenim l'Y i no tenim un altre X, només faria falta un cromosoma X alterat, amb un al·lel alterat, perquè s'expressi la malaltia. D'acord? En noies no fa falta, les noies tenen dos cromosomes X, de manera que si només hereden l'alterat de sa mare, han heredat el correcte de son pare, el que no està alterat, i com que és recessiu i el de son pare és dominant i és estar sa, no tenir la malaltia, no tenen la malaltia. En el cas masculí és més dramàtic, com que no tenen un altre cromosoma X, només tenen el cromosoma X de sa mare que està afectat, expressen la malaltia. Veieu? Si ja veiem que depèn del tipus d'herència i depèn del sexe, hi ha algun cas que afecta més a nens i altres a nenes. I si fos el pare qui fos el portador? I si fos el pare qui tingués la malaltia? Hem vist que només té un cromosoma X, de manera que si està alterat, el pare té la malaltia. En el cas de la dona faria falta els dos cromosomes X alterats. Doncs en aquest cas el pare té la malaltia i la mare no, però cap dels fills ho tindrà. Per què? Perquè és cert que el pare passa el seu cromosoma amb l'al·lel alterat, el seu cromosoma X amb l'al·lel alterat dels seus fills i filles. Però com que és recessiu, mireu, passa el cromosoma X a les seves filles i les seves filles tenen un cromosoma alterat, però han rebut l'altre cromosoma amb l'al·lel correcte de sa mare, amb l'al·lel dominant, d'acord? Que és, en aquest cas dominant és no tenir la malaltia, de manera que tenen dos cromosomes amb un al·lel alterat i l'altre no alterat, les filles, i com que és recessiu no tenen la malaltia. En el cas dels fills també és bingo, perquè ells no han heredat el cromosoma X del seu pare, sinó el cromosoma Y. De manera que per molt que estigui alterat l'X, com que ells ni fu ni fa, perquè ells hereden l'Y. Ells hereden l'X de sa mare i els de sa mare està perfecte, de manera que sigui la combinació que sigui, els nens, els fills masculins sempre estaran sants. D'acord? Les nenes també, però les nenes seran portadores, com veieu. I un últim cas, i si allò que dèiem, i si ni el pare ni la mare tenen la malaltia,
El pare és obvi que no té la malaltia perquè el seu cromosoma X no té l'al·lel alterat. En el cas de la dona no té la malaltia perquè té un cromosoma perfecte i l'altre sí que alterat. Però com que és recessiu, d'acord, tenir la malaltia és recessiu, només que hi hagi un cromosoma que estigui bé, doncs no passa res, no té la malaltia. Què passarà aquí? Hi ha un 25% de probabilitats de passar-li a la següent generació. Ara bé, només serà en nens. D'acord? És a dir, el 50% dels nens masculins tindrà la malaltia en aquest cas i el 0% de les nenes tindrà la malaltia. En total, un 25% de probabilitat. Però veieu, que és un 25%, però no és a l'atzar, perquè és el 50% dels nens i el 0% de les nenes. Per què? Perquè al ser recessiu només tindrà la malaltia aquell nen que hagi heredat el cromosoma X alterat de la seva mare. La seva mare en té dos, un alterat i l'altre normal. Si hereda per mala sort el cromosoma alterat de sa mare, tindrà la malaltia. Per què? Perquè l'altre cromosoma, l'I, l'hereda del pare i no està implicat per res en aquesta malaltia. Ja veieu que això es va complicant molt i molt i molt. Vale? Tingueu en compte que jo us vaig dir a nivell de mitocondris que poden haver-hi també mutacions dels mitocondris, que els mitocondris només passen per línia materna. Si la mare té mutacions i una malaltia mitocondrial, la passarà a tots els seus fills, independentment del sexe. Ara bé, si és el pare que té aquesta mutació, aquesta malaltia, doncs alabado sea el Senyor, perquè cap dels seus fills tindrà la malaltia, perquè no contribueix amb ADN mitocondrial del pare als seus fills. Només és la mare qui està passant ADN mitocondrial. Que només la mare pot passar malalties, d'acord, genètiques a nivell de mitocondris als seus fills. Els pares no, perquè no contribueixen a nivell de mitocondris. No és per res més. D'acord? Aquí teniu l'esquema dels mitocondris, que ja us deia, i veieu a la fecundació, que ho veureu més endavant, d'acord, amb la Núria Armentano, com a baix a la dreta, en verd, vale? És el nucli, és l'únic que entra, la cua, que és on ens quedarien els mitocondris, es queda fora. O a baix a l'esquerra, aquesta, així en anglès també, en el punt 5, quan entra el nucli de l'esperma, veieu que entra el nucli de l'esperma dintre, vale? En el punt 5, de baix a l'esquerra, però no entra la cua, que és on trobem els mitocondris del pare. De manera que el pare no està contribuint per res en els mitocondris de la seva descendència. De manera que passa això. D'acord? Ja veieu que l'ADN nuclear anem heredant la meitat de pare i la meitat de mare, però l'ADN mitocondrial no. L'ADN mitocondrial només l'heredo de la meva mare, i la meva mare l'ha heredat de la meva àvia, i la meva àvia de la meva besàvia, i sempre per línia materna, mai paterna. Veieu que inicialment si hi ha 8 avis, amb 8 ADNs mitocondrials diferents, vale? El seu 8 besavis, perdó, el seu besnet només tindrà l'ADN mitocondrial d'un dels besavis. I quin serà? Doncs d'una besàvia, la besàvia seguint la línia materna. Els altres 7 besavis no han contribuït per res a l'ADN mitocondrial del seu besnet. Això ens pot determinar també el que dèiem a nivell de, que això ho vaig explicar-vos jo, a nivell de malalties. Tingueu en compte que a vegades no tots els mitocondris es troben afectats. És una cosa que se'n diu heteroplàsmia. Tenim mitocondris diferents, alguns alternats, altres no. Depèn com es dugui a terme la meiosi i depèn d'aquests mitocondris com quedin distribuïts al formar la nova cèl·lules sexuals, doncs pot ser que la descendència tingui
mitocondris afectats o que no en tingui. Mireu pel cas, mireu la cèl·lula mare, l'òvul a l'esquerra de tot, l'òvul matern, en què només té el 20% de mitocondris afectats. El 30% està bé, de manera que no té malaltia o té molt pocs símptomes. Quan es du a terme la meiosi, d'acord, i aquesta divisió del citoplasma, pot ser que per atzar, d'acord, un òvul acabi heredant un únic mitocondri sa i 3 mitocondris alterats. Aquesta cèl·lula, aquest òvul, si és fecundat, etc., donarà un individu, d'acord, amb un 75% de mitocondris afectats, és a dir, molt més que la mare, que tenia un 20%, és a dir, amb una malaltia bastant greu. Si per atzar només hereda 2 de 4 mitocondris, en el segon cas, la segona cèl·lula, 2 en vermell i 2 en verd, doncs òbviament desenvoluparia un individu, si aquest òvul fos fecundat, amb el 50% de mitocondris afectats, és a dir, una malaltia mitjana. I si per atzar no en tingués cap o només un, al cas inferior, doncs al final tindria el fill una malaltia sense signes o no tindria ni malaltia. Per això veieu que és més complicat, tampoc és un patró d'herència tan clar. No falta que us ho sapigueu això, però que ho veieu.